in the brightest day, there will be light to clean the soul and set wrong right. When the darkness fall, look up to the sky. A new dawn comes, let there be the light. En el dia més brillant hi haurà la llum netejadora de les ànimes i establirà els drets equivocats. Quan la foscor caigui, mira amunt al cel. Una nova alba arriba, que es faci la llum.